Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. L'aigua és vida. És una substància bàsica i necessària. Totes les formes de vida conegudes depenen de l'aigua. De fet, el 70% del cos humà està compost d'aigua. El cervell també conté un 70% d'aigua, la sang el 80% i el 90% dels nostres pulmons són aigua. La fem servir en l'agricultura, en la indústria, en el transport, però pot ser el destí que més ens ha de preocupar és el consum diari que fem d'ella. L'accés a l'aigua potable s'ha incrementat de forma exponencial en les últimes dècades, sobretot en els països en vies de desenvolupament, i estudis de la FAO estimen que d'ací a 15 anys, un de cada 5 d'eixos països tindrà problemes d'abastiment d'aigua. A casa nostra, l'aigua també pot arribar a ser un problema, i no només estem referint-nos a les restriccions que patim quan tenim una important sequera. Perquè l'aigua siga apta per al consum humà, ha d'estar lliure de bacteris i contindre menys de 50 mg de nitrats per litre, i eixe és un aspecte que moltes voltes no es complix. La sobreexplotació dels aqüífers i en alguns casos la contaminació per herbicides fan que l'aigua de l'aixeta no siga apta per al consum humà. Recentment, els habitants de municipis de la comarca del Camp del Túria han rebut l'avís de no consumir aigua fins a nova ordre, però abans han sigut els de la Ribera, la Costera, la Canal de Navarrés o la Marina. Estem ben informats al respecte? A nosaltres ens pareix que aconsellar a la població no fer ús de l'aigua per a lactants i dones embarassades o per al preparar d'aliments infantils no és suficient, sobretot tenint en compte el que paguem per una substància bàsica i primordial. Hem de demanar i exigir una millora en la qualitat de l'aigua que consumim, i més i millor informació.